Hola, benvinguts i benvingudes al Debat Obert, un programa de Canal Terrassa que també poden seguir per la ràdio municipal. En el ple del mes de febrer, de març, s'hi van tractar qüestions interessants. Es va aprovar un reguitzell de mesures de cooperació davant la crisi dels refugiats. Es va impulsar un seguit d'ajuts per al col·lectiu d'aturats majors de 50 anys. O es va estudiar la proposta de declarar Terrassa ciutat feminista. Però, òbviament, com que no disposem de prou temps, el que farem és abordar dues altres qüestions destacades que s'hi van tractar, com és l'aprovació inicial del reglament de participació ciutadana i la un debat sobre la conveniència o no d'acabar el quart cinturó. D'això en parlarem a la segona part del programa. I ho farem amb els nostres convidats. A la meva dreta hi tenim el senyor Alfredo Vega, del Partit dels Socialistes de Catalunya, el senyor Isaac Albert, d'Esquerra Republicana Més, Javier González, de Ciutadans, Àlex Rodríguez, del Partit Popular, i a la meva esquerra, Xavier Matilla, de Terrassa en Comú, Miquel Samper, de Convergència Democràtica, i Maria Sirvent, de la CUP. Gràcies a tots per ser aquí amb nosaltres. Com dèiem, en el ple es va produir l'aprovació inicial del nou reglament de participació ciutadana amb el vot a favor de tots els grups menys del Partit Popular. Què es vol amb aquest nou reglament? Segons els seus impulsors, millorar la qualitat democràtica a la ciutat a través de la cooperació, la coproducció, la codecisió i la coavaluació de les polítiques públiques. El nou text és fruit d'un llarg procés de reflexió i de participació en el que hi han participat 200 persones i 70 entitats. Senyor Alfredo Vega, del PSC, com descriuria els trets essencials d'aquest nou text? Bé, jo penso que és un document que ja portava molt temps en espera d'una actualització. S'han produït també modificacions legislatives en aquest sentit i que és el que recull en aquests moments. Jo penso que és un document flexible, obert i que afavoreix la participació. Tot i això coincidirem, jo crec, en que és un document de referència. Evidentment, l'aprovar un reglament no millora la participació, cal també una cultura de la participació. Jo crec que en aquests moments també en tots els programes de govern obert, de transparència, doncs la cosa pública dona molta més informació al ciutadà i en aquest sentit afavoreix un debat que jo penso que és important, perquè les polítiques públiques jo crec que necessiten d'aquesta coaprovació també de la ciutadania, i més quan parlem d'una administració de proximitat com és un ajuntament, que la majoria de mesures doncs implica directament els seus ciutadans i els afecta directament. Per tant, aquest és un element més dels molts que intervenen, que jo penso que, com deia, que necessitava aquesta actualització, que a més jo crec que és molt positiu que sigui un document que tingui aquest grau de consens entre les forces polítiques i que esperem ara que siguem capaços tots plegats de donar-li la vida suficient perquè la ciutadania es senti també en aquesta capacitat de decisió que el propi reglament l'atorga en moltes de les seves funcions. Per tant, crec que és una bona notícia per a la ciutat. Senyor Matilla, Terrassa en Comú hi va votar a favor, però vostès han recordat que encara hi ha molts aspectes per aprofundir, per exemple, pel que fa referència a la participació directa. Expliqui'ns una mica la valoració d'aquest text, d'aquest nou reglament, i les propostes que vostès creuen que haurien d'anar més enllà. Sí, és evident que l'aprovació del reglament és una bona notícia. Un document que bé deia Alfredo que fa molts anys que s'esperava que s'aprovés i no deixa de ser curiós que després de molts governs socialistes qui l'hagi acabat aprovant i li diran ser una regidora d'un altre partit, no? La Meritxell Lluís de Convergència, a la qual se li ha de reconèixer el mèrit. Nosaltres entenem que és una bona notícia, però com ens deies, Enric, ens planteja dos reptes. Jo crec que no només com a ajuntament, sinó com a ciutat en general. I el primer és el repte de, entenem que aquesta nova generació de documents de participació ens plantegen el repte d'alliberament ciutadà. No, en caràcter general, però també creiem des de Terrassa en Comú que molt específicament a Terrassa. Vull dir que ajuntaments on hi ha hagut un govern de 36 anys del mateix color, com és el cas de Terrassa, han generat una certa cultura del control ciutadà, de la pacificació ciutadana, no? Una preocupació molt més accentuada per controlar i pacificar la ciutat i no, que no pas per governar-la, que ens ha conduït a unes dinàmiques, diguéssim, d'anestèsia social, no? I participativa. Creiem que en aquests moments aquest document pot ser un primer punt, per això aquí els dubtes, pot ser un primer punt d'alliberament ciutadà en general i de com la ciutadania de Terrassa es fa madura, creix i creu i acaba de comprendre que el govern i l'Ajuntament i la ciutat no és un partit i que té molt a decidir i que aquesta és una gran oportunitat. No? Aquest, diguéssim, el repte cara a l'exterior. També creiem que hi ha un altre repte molt important a l'interior i és que ens planteja, diguéssim, un nivell d'exigència molt elevat dins de l'Ajuntament, molt elevat.
És un document aprovat que necessita perfeccionar-se, que necessita recorregut i que necessita d'uns atributs de diligència, efectivitat, intensitat, rigor, que creiem que estan molt lluny del que el govern socialista durant molts anys, i ara específicament també se li pot atribuir, d'aquí el dubte. I d'aquí també, diguéssim, de la contribució que hem intentat aportar amb temes que creiem que poden ser passos endavant. El fet de que s'hagin introduït les iniciatives reglamentàries ciutadanes, a partir d'ara 1.000 ciutadans i ciutadanes de Terrassa podran presentar iniciatives preparades en comú que no només tenen a veure amb el reglament, que tenen a veure amb com evolucionar amb aquesta cultura participativa i col·laborativa de la ciutat, no? Com el PAM, com la plataforma digital que l'altre dia també es va aprovar. Després en parlarem també, sí. Doncs bueno, creiem amb aquesta reflexió que fèiem abans, que és una gran oportunitat per a tota la ciutadania d'iniciar un nou procés d'una nova cultura democràtica, malgrat que creiem que molts intents en la manera de governar doncs, ho han estat intentant evitar, i que per altra banda doncs, estarem molt atents al nivell d'exigència, autoexigència que ens hem d'imposar i específicament amb l'equip de govern. Senyor Isaac Albert, Esquerra Republicana i Moviment d'Esquerres van donar el vistiplau a aquest nou reglament, però vostès van recordar que hi ha algunes qüestions importants a resoldre encara. Per un cantó, la reorganització territorial de la ciutat, bàsicament repensar els districtes, i d'altra banda, la reforma del ROM, que és el Reglament Orgànic Municipal. Quan parlen de repensar territorialment la ciutat, a què es refereixen vostès? Bé, si em permets, primer, una prèvia que el Xavi la comentava. Jo crec que, igual que en algun moment diem el contrari, jo crec que és bo reconèixer el fet de que el procés que hem dut a terme tots plegats per elaborar el reglament ha sigut profitós i correcte i ha arribat a bon port. Hem fet un reglament de participació participativament, no? I jo crec que això és encara que sembli una tonteria, crec que val la pena dir-ho. Entre altres coses perquè en aquest mateix mandat tenim experiències que amb altres temes que no s'ha funcionat igual. No? I amb això ho vam dir públicament, ho vam dir en el ple, i felicitem l'equip de govern i a la regidora que ho va dur a terme. Entenem que hem començat pel reglament de participació, que no deixa de ser un reglament. Seria discutible si el primer a treballar havia de ser el reglament. No? Aquí hi ha un tema que és el reglament orgànic municipal, que és pel qual ens dotem i ens organitzem internament a l'Ajuntament, que clar, si tens un reglament participatiu però tens un reglament orgànic intern dins l'Ajuntament que no contempla encara tots aquests àmbits, doncs ho fa una mica complicat. No? O sigui, hem començat per una peça molt, molt, molt important, però en falten moltes altres. Quan parlem de participació, en el fons també estem parlant de ciutadania i de territori. Llavors, l'organització territorial de la ciutat, jo crec que n'hem parlat altres vegades en altres àmbits, segurament en àmbits més de discussió, tots coincidim que hi ha decisions a prendre, no? Perquè la ciutat té una realitat geogràfica i morfològica que fa que segurament els barris i els districtes tal com estan organitzats no siguin la millor manera per fer, sobretot, arribar la informació de l'Ajuntament cap a la ciutadania i de la ciutadania cap a l'Ajuntament. Això té molt a veure amb els consells de districte, té també a veure en un altre àmbit amb els consells de participació. Quan parlem de participació no parlem d'un reglament, parlem d'una forma de fer política, d'una nova forma de relacionar-nos amb la ciutadania. No? En aquests moments els consells de districte són reunions on l'equip de govern va, explica i els ciutadans escolten i aplaudeixen o no. No? Això, tot això ha de canviar. Els consells sectorials funcionen molt igual. No hi ha encara els espais òptims perquè aquesta participació sigui bidireccional, sigui de tu a tu, sigui el que busquem, no? Empoderar el ciutadà davant de la política i de la política municipal. Tenim un reglament, estem satisfets, ha funcionat molt bé, però queden altres peces importants a debatre, no? El ROM, el Reglament Orgànic Municipal i l'organització territorial de la ciutat. Senyor Miquel Samper, la senyora Meritxell Lluís, de Convergència Democràtica, del seu grup, com a regidora responsable de l'àrea de Ciutadania i de Qualitat Democràtica, és qui ha coordinat l'impuls final d'aquest reglament, que de fet tenia una gestació ja prou llarga al darrere. Ara tenim l'eina jurídica, diguem, però això, a la pràctica, els ciutadans ho aprofiten al final? Perquè a vegades jo he parlat amb tècnics o polítics que et diuen a vegades la gent ens demana aquest tipus d'instruments i a la pràctica ens trobem amb poca implicació de la ciutadania. Quina previsió fan vostès en aquest sentit? Bé, també, si em permets, m'agradaria dir un parell de coses, sí, que és la riquesa del document des de dues perspectives.
Una primera, que aquest document l'han fet ric la ciutadania i entitats, han participat i han pogut, per tant, elaborar el contingut d'aquest mateix, però sobretot un segon, com tu bé deies ara, aquest document ja venia de lluny, ja estava molt treballat i es podia haver portat al ple tal com estava, perquè ja estava tancat, i la regidora Meritxell Lluís va optar justament per lo contrari, que és portar-lo als grups municipals perquè també el poguessin enriquir. Per tant, malgrat que és veritat que encara s'han de fer moltes coses i que s'ha de perfeccionar, doncs és evident que neix amb una força i amb una potència, crec que molt important, que s'ha de destacar. De fet, difícilment hi ha votacions en les quals 26 regidors de 27 votin a favor de qualsevol cosa que s'elevi al ple, i això ha succeït en aquest cas, i penso que és una de les grans riqueses d'aquest reglament. El que deies ara obres un subdebat, que és el debat de la participació representativa o de la participació directa. Pels passadissos hem parlat que probablement això s'han d'acotar molt bé els límits, haurien de també de mirar altres ajuntaments que ho tenen, com per exemple a Madrid, perquè es poden donar circumstàncies complexes d'explicar o d'entendre, que és que potser, doncs, en un procés participatiu hi hagi una mobilització que sigui capaç de dur a terme un resultat que estigui per sobre, a lo millor, dels 43.000 aproximadament vots, doncs, que es tenen per tenir majoria absoluta a dia d'avui en el consistori, no? I aquest és el debat que hi ha al darrere important, no? És a dir, la participació directa, la representativa. Jo el que vull dir és una cosa: el motiu pel qual la participació directa avui en dia pren força està claríssim quin és. És a dir, la confiança en la classe política està sota mínims, i està sota mínims de forma merescuda, i per tant aquest és un moment que requereix de processos de participació directa. Però sí que és veritat que es poden produir aquestes circumstàncies, i per tant, doncs, suposo que ara sortirà en segon torn, doncs, la possibilitat que parlem d'això, no? Quin ús se'n farà? Em penso que deia, no sé si ha sigut l'Isaac, hem de veure també la gent com madura i com són capaços de que la gent sigui capaç d'involucrar-se en aquests processos. Quan mires, per exemple, un país com Suïssa i veus que hi ha aquests referèndums i aquestes consultes, dius, tant de bo que ho poguessin fer nosaltres. Ho sabríem fer ara. Només cal mirar els índexs d'extensió que hi ha a les eleccions, per exemple, no? Segurament tenim per aquí un camí molt important, tant com el de perfeccionar el reglament. Des de Ciutadans es reivindica l'autoria d'una esmena que finalment va ser acceptada i que implica que el tercer any de mandat l'alcalde hagi de rendir comptes en audiència pública. Li demano una valoració general d'aquest text i en concret també d'aquest aspecte proposat per vostès. Bueno, yo me gustaría empezar un poco señalando que desde luego este reglamento ha tardado. No sé si hacer el símil de que si ha sido un parto doloroso, pero al menos ha sido un parto fuera de fecha. Pero eso tiene su ventaja. Tiene su ventaja porque ha habido más espacio para que distintas entidades y la participación ciudadana en general haya podido hacer aportaciones, y también tiene la ventaja de que fuerzas políticas que somos nuevas en este ayuntamiento, pues también hayamos podido decir la nuestra. Por lo tanto, yo creo que la valoración desde ese punto de vista yo creo que es positiva. Ha habido una amplia participación en todo el proceso. También hay que señalar que los últimos retoques, si lo podemos llamar de esta manera, liderados en este caso por Meritxell, que yo también pienso y quiero, y aprovecho también para felicitar el trabajo que ha hecho Meritxell Lluís de Convergencia en liderando la ponencia, pues el trabajo que se ha hecho en comisión pues también ha mostrado una flexibilidad por parte de todos y aportaciones nuevas, novedosas, ricas, que han hecho del documento final un documento realmente, no sé si de consenso, si lo podríamos llamar así, pero sí que en el que todos hemos aportado muchas cosas y también quizás nos hayamos dejado alguna en favor de esa mayoría o de ese consenso que finalmente, felizmente creo yo, como ha señalado también Miquel, pues hemos conseguido un reglamento de participación que reúne pues el punto de vista de todos o de casi todos, ¿no? Por lo tanto, la valoración positiva. Llega tarde esta renovación del reglamento, pero yo creo que la hemos sabido aprovechar todos pues, para introducir novedades significativas, como también ha señalado Xavi, en el sentido de que
desde un punto de vista democrático, pero también es mucho más rico y mucho más potente al poder admitir propuestas directamente de la ciudadanía con una serie de requisitos, y lo cual lo hace, pues, en ese sentido, más cercano a los ciudadanos en términos generales. Ahora hay que ponerlo en marcha, ahora realmente quien lo tiene que usar son los ciudadanos, y ahí yo creo que hay una labor, y es una labor que es responsabilidad directa del equipo de gobierno, entiendo yo, que es realmente de engrescar, ¿no?, de animar a la ciudadanía a que aproveche todos los instrumentos que tiene a su alcance, pues, para poder incidir en las políticas de la ciudad. Son muchos, son variados, son ricos, son potentes, y yo creo que aquí, sobre todo, la labor de nosotros a nivel particular, desde nuestro grupo, ya lo hacemos en el ámbito en el que nos toca, pero sobre todo es el grupo que gobierna, que tiene todos los instrumentos de comunicación en la ciudad, los tiene en su mano, pues realmente para hacer que este reglamento de participación realmente llegue a todo el mundo y sea aprovechado por la ciudadanía para hacer cosas, porque se pueden hacer muchas cosas. De cara al futuro, pues evidentemente que es perfectible, pero eso es yo creo que la experiencia del día a día nos lo irá señalando. Y ya concretamente la pregunta que me hacías, Enric, sobre la nuestra aportación. Uh-huh. Bueno, la nuestra aportación era la previa, ¿no? Sí, aquesta he fet una petita introducció. Sí, breument, sisplau. I ja molt breument, doncs pensem que és un èxit de tot, de tots, no? En aquest sentit. Nosaltres hem recolzat diverses propostes de la resta, i aquesta nosaltres pensàvem que especialment era important perquè fins ara l'alcalde no estava obligat a fer aquesta tasca de passar comptes del seu mandat, i amb la idea de que sigui ell i que no ho pugui delegar, no? Llavors, molt contents, i suposo que tindrem temps d'ampliar, perquè m'he quedat una mica curt. D'acord, doncs. Senyora Maria Sirvent, la CUP va donar un sí crític a aquest reglament, perquè consideren que precisament el procés participatiu que s'ha utilitzat per arribar a elaborar aquest text ha estat deficient. Bé, nosaltres no hi érem a l'Ajuntament quan es va començar aquest procés participatiu i vam participar com a organització política de la ciutat, i vam abandonar aquest procés al cap de poc temps, donat que vam veure que les nostres aportacions no eren vinculants. I tot això ho enllaço molt amb aquestes lleis supramunicipals que ens han vetat molt a l'hora de fer propostes en relació a aquest reglament, sobretot en quant a la vinculació dels acords que es prenen en aquests espais participatius. Aleshores, és necessari que en aquests espais participatius la ciutadania sàpiga d'abans, no?, d'antemano, que sàpiga ben bé quin poder tenen els acords que prenen, perquè si no, a vegades es deslegitimen per ells mateixos. Per anar també contestant una miqueta a tots els punts que s'han anat plantejant, en relació als consells de districte, nosaltres vam plantejar que hi hagués un altre tipus de lideratge, i que el lideratge no fos per part de l'equip de govern, sinó que fos el mateix barri qui s'autogestionés, i hi hagués una persona que fos la que fes d'intermediària entre l'Ajuntament i el barri, per tal de tenir, diguem-ne, una auditoria de les necessitats de cada districte i nosaltres poder actuar en consonància. Per altra banda, i en relació a la modificació del ROM, també és una altra norma que ens ha limitat molt a l'hora de dur a terme aquest reglament de participació, i ens ha limitat molt donat que per exemple, les associacions inscrites en el registre municipal d'entitats i associacions no poden presentar propostes de resolució, i ens hem hagut de trobar alguna vegada en el ple amb situacions tan paradoxals a la pràctica com que les associacions han de demanar a un partit polític la presentació d'una proposta, donat que ells no tenen veu directament. I per altra banda, també, quan una entitat vol participar, només pot rebre resposta de l'equip de govern, en cap cas pot demanar una resposta del resta de grups municipals. Això també es contradiu amb el propi ROM. I per altra banda, i en quant a la participació, no, als subjectes polítics, la nostra campanya era governem-nos, era una defensa de les sobiranies. Per tant, ja no és tant per governar, sinó perquè ens governem nosaltres mateixos. I tot això ho enllaço amb el debat que hem estat tenint ara mateix sobre la cultura delegativa o la participació més directa. El que hem vist històricament és que aquesta cultura delegativa no ha funcionat, que en comptes de respondre als interessos col·lectius o al bé comú, ha acabat responent als interessos particulars de certs sectors, i cal que comencem a prendre les nostres decisions. I a més,
ja s'està veient un canvi, la societat civil cada vegada s'organitza més, inclús ho hem pogut veure últimament amb la ILP d'Educació o amb la ILP d'Habitatge, és la, de la pròpia ciutat de la que surten les propostes polítiques. Creiem que és aquesta la manera de tirar endavant. Senyor Rodríguez, el Partit Popular no hi va votar a favor per diverses causes. Vostès escrivien, entre d'altres raons, el fet que no es van acceptar moltes de les seves esmenes. I també un element important que crec que convé posar sobre la taula per encetar una segona ronda d'intervencions. Vostès diuen, ens fa por que aquest tipus de participació ciutadana més directa vagi en detriment de la democràcia representativa. Una mica vostès escrivien aquest argument. Sí, bé, gràcies. Nosaltres vam ser l'únic partit que va votar en contra d'aquest reglament de participació, no tant perquè no s'acceptessin les nostres esmenes. En primer lloc, agrair a tothom, a totes les forces polítiques aquí i a tothom que ha pogut participar en la redacció d'aquest reglament de participació. Si em permeten, a mi m'agradaria agrair personalment a Gabriel Turmo, el nostre president, que ha sigut el representant del Partit Popular en aquesta taula de redacció del reglament de participació i que ha fet doncs, una tasca, jo crec que molt, molt bona. El Partit Popular va presentar, per exemple, prop de 140 esmenes a aquest reglament de participació, i el fet de que no s'hagin acceptat no és allò que ens porta a votar en contra d'aquest reglament. Votem en contra perquè nosaltres considerem, i posaré dos exemples que entenem que són fonamentals. Aquest reglament permet, per exemple, la participació d'aquelles persones que no són majors d'edat, permet que participin persones a partir de 16 anys que puguin participar en aquells processos doncs, que el reglament de participació doncs, iniciï. Entenem que una persona que no té l'edat per poder votar, o la majoria d'edat per poder doncs, inclús primer votar, no? I tenir unes obligacions inclús legals, que la seva veu tingui un pes decisori, encara que no sigui vinculant la consulta que es pugui fer per part de l'Ajuntament o el procés participatiu, que la seva veu tingui un pes rellevant, igual que una persona que, per exemple, sí que pot votar en unes eleccions, tenem que no és de rebut, no és de recibo, i per tant això nosaltres no ho considerem adient. I un altre exemple que nosaltres entenem fonamental, que una persona que no està en situació legal a Terrassa, una persona que no està en una situació regularitzada, que no està en una situació legal, pugui tenir el mateix dret polític que un ciutadà de Terrassa, que per exemple sí que pot votar, entenem que tampoc no és procedent. Nosaltres sempre hem demanat una immigració legal, integrada i ordenada, i que una persona que no tingui aquest permís de residència pugui tenir la mateixa veu que un ciutadà de Terrassa que porta, doncs, que està aquí legalment, que compleix tots els requisits legals i que per tant inclús pot votar en les eleccions, tenir el mateix pes i la mateixa veu, entenem que no és de rebut. I a propòsit del que deia vostè, efectivament a nosaltres no ens agrada que aquest reglament de participació posi en perill o posi en risc la democràcia representativa. El procés participatiu més gran, més transversal, més obert i més transparent que té la ciutadania són les eleccions, en aquest cas les eleccions municipals. Els programes polítics es presenten en un programa electoral, el nostre, el Partit Popular en concret, portava més de 500 propostes en un document que nosaltres creiem que és el contracte que tenim amb la ciutadania, i aquestes propostes són les que s'han de portar, en tot cas, al ple, que és l'òrgan representatiu de tots els ciutadans de Terrassa. La senyora Sirvent, per exemple, de la CUP, doncs li agradaria que la ciutat de Terrassa funcionés com funciona el seu partit, la CUP, d'una forma assembleària. Per sort, no és així, i entenem que aquest reglament, en tot cas, apropa una mica més la gestió municipal a aquesta forma assembleària, que nosaltres, legítimament, no hi estem d'acord. Preguntava vostè abans al senyor Samper. Aquest reglament serà... La ciutadania utilitzarà aquest reglament? Nosaltres creiem que sí, però una part de la ciutadania, i a més creiem que serà una ciutadania partidista. És a dir, hi haurà determinades mesures o determinades propostes que molt probablement partits com Terrassa en Comú, CUP, Esquerra Republicana mobilitzaran el seu simpatitzant, votant, militant, afiliat, perquè el resultat d'aquest procés participatiu sigui diferent del que en tot cas podria arribar a portar l'equip de govern. Vam dir al ple, i ho torno a dir aquí, que hem de felicitar a Terrassa en Comú, a la CUP i a Esquerra Republicana perquè han guanyat amb aquest reglament de participació el que no van guanyar a les eleccions.
i mostrem sorpresa perquè Convergència i el PSC doncs, representa que s'han doblegat aquesta petició d'aquests tres partits de l'oposició, sorpresos també que Ciutadans votés a favor, però entenem que és molt perillós aquest reglament de participació que pot donar peu a que es guanyi en aquests processos de participació el que no es va guanyar a les eleccions per part d'aquestes forces polítiques. Obrim el debat, si els sembla. Sí. Podem fer intervencions, diguem, sense seguir un ordre. Li ha animat una mica, no, el debat, ara? Sí, sí, una mica. Sí, ara. Vale, home. M'agradaria precisar algunes coses. Molt bé, molt bé. Doncs. Havíem demanat que no? Una mica de gresca. Crec que la més al·ludida ha estat jo. La primera, que evidentment, perquè s'han dit aquí coses, evidentment, era un treball, la revisió del reglament era un treball que estava acabat en l'anterior mandat i per respecte a que arribava en un final de mandat, al novembre o al desembre, es va dir, esperem, perquè no sabem quina serà la realitat, i sembla que tancar un reglament, encara que estava tancat en les entitats, i es va esperar per una referència a la nova realitat política. Ni tan sols estaven respostes les votacions presentades. Bueno, jo el que li dic és que estaven així. De fet, algunes entitats de la ciutat representatives exigien que mantingués les coses tal com ell ho havien tancat. I Terrassa, és evident que té, evidentment, tot és millorable, però que sí que havia engegat processos participatius que en el seu dia van ser referents a tota Catalunya i a l'estat espanyol. No va servir de res. En les seves complicitats, per aquí, en algun moment es va fer sobre els pressupostos, sobre 4 milions, ara, per exemple, doncs Madrid, si mirem el percentatge de població, per exemple, és inferior. Per tant, a veure, tot i això, un segon element que jo volia dir és, evidentment, que aquí s'ha parlat la cultura de la participació. I això és important, i és veritat que en aquests moments tenim instruments, sobretot a nivell de noves tecnologies, que faciliten molt aquesta tasca. L'altre dia es va presentar una proposta de resolució, tot i que ja estava aprovat per Terrassa en Comú. No, però ja estava aprovat en el ple de pressupost. La plataforma digital, no? Sí, estava aprovat que la prioritat era precisament... Bé, no, però estava aprovat. Hi havia esmenes per part de diversos grups polítics en relació al reglament de participació i vers la plataforma digital. Bueno, vull dir, es va presentar en el reglament com a esmena per part de diversos partits. Però que, a més, en la comissió de transparència s'havia prioritzat la compra d'una plataforma en aquesta línia. Una altra cosa, si entrem en detalls tècnics, que era molt el que feia també la proposta de resolució. Però, en tot cas, crec que jo, que hi ha instruments i que cal aquesta cultura, perquè la participació no és només una voluntat política, és una voluntat política, però també ha de ser una voluntat ciutadana. I per últim, simplement dir que jo no trobo cap contradicció entre el que és la democràcia representativa i el que és la participació. Al contrari, jo penso que es complementen i, de fet, el que cal és posar les regles del lloc una mica ordenades i penso que en aquest sentit tant la llei de 2010 com la de 2014, que és una de les adaptacions que fa aquest reglament, precisament clarifiquen el que és una consulta referendària que ha de tenir tota una sèrie de característiques i on realment sí que la ciutadania té l'última veu, perquè així li concedeix la llei, no perquè sigui en el reglament, senyor Rodríguez, és que la llei diu que pot haver-hi consultes referendàries sobre temes de competència municipal, sobre temes que afecten a serveis bàsics i, en determinats percentatges, la població pot decidir. I després hi ha consultes no referendàries, que són aquelles que ja des de la política ens podem sentir més vinculats o no. I després doncs, hi ha tot el tema de consells de districte, consells sectorials i tal. Però en aquest sentit, jo, al contrari, penso que realment enriqueix molt la democràcia participativa, la democràcia representativa, precisament la participació de la ciutadania, i li dona sentit, i jo crec que de cap manera ni podem veure, jo això ho defenso amb la mateixa força que ho pugui defensar qualsevol, perquè penso que el realment trist és que a vegades des de la representació no estiguem d'alguna manera en consonància també en la ciutadania, i això jo crec que és lamentable i el que ha generat doncs, una mica aquesta crisi de la política que també s'ha comentat. La democràcia espanyola és una democràcia relativament jove. En aquest sentit, en el sentit de la participació ciutadana més directa, com estem en relació als països del nostre entorn? Hem avançat prou? Queda molt camí per recórrer? Tenim uns estàndards de participació més o menys acceptables? És un element que deixo sobre la taula. Jo abans de passar de tema m'agradaria contestar a l'Àlex per al·lusions directes. I simplement dir que
a l'Àlex defensa un model de democràcia molt interessat, retrògrada, arcaic, que res a veure té amb els valors actuals de la societat, és evident, i es demostra quan parla de persones d'aquesta manera, de persones en situació irregular, sense capacitat de decisió, i quan menys té d'aquesta manera a la societat civil organitzada, que crec que és la força més gran que tenim actualment d'organitzar-nos i de fer pressió contra aquests lobbies de poder i empresarials dels que vostè no fa menció. Això, per al·lusions personals, ho diu un partit que està governant a Catalunya, vull dir, en representació del Parlament de Catalunya, i que està governant pràcticament a Catalunya, perquè es decideix tot, ha de passar per la CUP, bàsicament. Nosaltres no estem menys tenint... Nosaltres no estem tenint a cap ciutat, però estem dient que un ciutadà de Terrassa que no està en situació regular ni legal, que tinguin aquests processos participatius la mateixa veu que un ciutadà de Terrassa en situació legal, trobem que no és de rebut, ja està, i creiem que a més inclús pot arribar a fregar, doncs, des d'un punt de vista jurídic, ho hauríem d'analitzar també, no? Però entenem que no és de rebut que dues persones, en aquest cas una en situació irregular i l'altra en situació legal, tinguin la mateixa veu i el mateix pes. Entenem que no és de rebut. I a més, quan la senyora Sirvent, quan parla de la societat, no? I diu que nosaltres formem part d'un sistema polític retrògrad, antic, etcètera, etcètera, i que no estem adaptats a la societat, la senyora Sirvent parla en nom de tota la societat. Hi ha una part de la societat, no únicament a Terrassa, tot arreu, i és així de clar, que s'informa abans de votar el dia de les eleccions, vota, el partit que sigui, i confia dels seus representants polítics que gestionin. Que no està esperant permanentment que li preguntin sobre tot, i no està esperant permanentment en un procés permanent de consulta i de participació. Ja ha quedat molt claro, Àlex, perdona, però és que tot això ja ha quedat molt claro en tu primera intervenció, t'està repetint. Però no sé com li han anat aquestes persones que han confiat amb el Partit Popular. Estic explicant a la senyora Sirvent. No, però jo penso que ja ha quedat molt clar. Lo que passa és que... La ciutat de València també va confiar en el Partit Popular. La ciutat de València m'és igual. En el discurso que, por tu boca, s'ha expressat el PP, da la sensación de que un barrio se puede autoorganizar de tal manera que puede cambiar al alcalde. Y ese no es el reglamento de participación ciudadana. Entre la postura que tú estás demostrando inmovilista y entre la postura de la señora Sirvent, que quiere votarlo absolutamente todo, incluso la marca de café que tomamos en el ayuntamiento, pues yo creo que hay un término intermedio y el reglamento de participación recoge muy bien las ideas de todos. Presentar 140 enmiendas no es una postura inmovilista, Javi. Presentar 140 enmiendas no es una postura inmovilista. Para tomar el reglamento de participación. Estamos en contra, pero es cuestión fundamental. No, pero respecto a la explicación que fa l'Àlex, yo creo que si alguna cosa que posa en perill el concepte de democràcia és no entendre que estem en uns moments en què la democràcia representativa és insuficient per governar. Però no des d'un punt de vista de lògica, allò de justícia, sinó per prendre decisions encertades. O sigui, és possible que en algun determinat moment els governs municipals tinguessin més o menys clar què calia fer a les ciutats, no ho sé. El que jo estic convençut que en aquests moments 26 regidors tancats en un ajuntament i passejant tot el que vulguin són incapaços, però no per capacitat personal, sinó per lògica, de prendre decisions si no tenen el coneixement i no tenen les aportacions propositives. Però amb el reglament no n'hi ha prou. Per part de la ciutadania. No, això, reglament no n'hi ha prou. Això conceptualment. Hi ha un equip de govern que és responsable. Efectivament. L'altre, i acabo amb això, Enric, seré molt breu, és que l'equip de govern s'equivocarà si no entenen la participació com l'ha entès fins ara, que són accions puntuals, per ara treure el titular de que fa no sé quants anys van fer una consulta. Ens estem equivocant, Alfredo. La participació... No transformis. Jo simplement has fet una crítica i t'he contestat. Hi ha una paraula demanada al senyor Santos. I torna a reincidir en un mateix error, que és vincular el reglament de participació a transparència i no a qualitat democràtica, que és un concepte que ho emmarca molt millor. Senyor Santos. No, és apassionant aquest foc creuat que s'ha generat, però a mi m'agradaria no tant contestar al senyor Rodríguez, que també, sinó una miqueta, penso que ens estem anant por los cerros de Úbeda, si se'm permet, quan probablement quasi tots pensem igual. No. En absolut. Disculpeu-me que acabi, que jo sigo molt respectuós. El senyor Rodríguez diu que el PSC i Convergència s'han doblegat a les exigències de Terrassa en Comú, d'Esquerra Republicana i de la CUP. Mira, quan vostès porten el ple... Que tampoc passa res. Que no passa res. Però si no passa res, digui-ho. Senyor moderador, permeti'm que digui alguna cosa, perquè... Deixin acabar el senyor Santer. Quan vostès porten al ple el debat del principi de legalitat, li hem respost, em penso que tots, o quasi tots, que la llei és un instrument que s'ha d'adaptar a les necessitats de les persones i no a l'inrevés. Això vostès estan cansats d'escoltar-ho
i també el grup de ciutadans que ja està rient a la meva al·legació. Li dic que a la política li passa exactament el mateix. La política s'ha d'adaptar a les necessitats socials dels temps. I és evidentíssim, ens agradi o no, que s'ha fracturat una cosa que és imprescindible perquè el model de democràcia representativa funcioni, que és una cosa tan important com la confiança. És exactament el mateix que vostè necessita per tenir una bona relació amb el seu client com a advocat. Això s'ha trencat. No existeix la relació de confiança. I quan la senyora Sirvent diu que és un sistema retrògrada, que és un sistema que en comptes de defensar el bé comú, doncs ha defensat interessos personals, malgrat costi, és una realitat. Evidentment, evidentment que el gruix, la magnitud d'aquesta corrupció econòmica és molt més gran que la corrupció en persones. És a dir, jo estic convençut que un percentatge probablement del 90% dels polítics són honrats i honestos, estic seguríssim. Però els 10 aquests que han fet aquest mal, econòmicament és tan gran, és tan bèstia, que s'ha fracturat la confiança, la relació de confiança. Bona part de Convergència. Sí, sí, i vostès esperis que governin, que no trigaran gaire en fer exactament el mateix. Bueno, no, bueno, no això és molt dir, eh? Escolti. Això de dir que no serem corruptes... No, vostè, jo sí que acabaran de la confiança a la ciutadania. Vostè, això sí, això genera confiança. Vostè pel fet que hagi presentat... Estàs vinculant poder a corrupció directament. Sembla que no fas un favor a la política. Estic dient-li... Estic dient a vostès que fins ara la democràcia representativa ha fallat, com deia ella, perquè no s'ha fet un ús com s'havia de fer. Per tant, ara, a dia d'avui, el que hem de fer és generar uns mecanismes, uns instruments que facin recuperar la confiança. Per tant, ara, aquest reglament de participació ciutadana és imprescindible. L'objectiu no és recuperar la confiança. No, perdoni, jo li dic per mi sí, perquè vostè està en un partit, el senyor Albert està en un partit, la senyora Sirvent està en un partit, que els hi agrada la participació directa i és legítim, com és exactament igual de legítim que hi hagin partits que els hi agradi delegar o que hi hagin votants de partits que confien amb la delegació aquesta que deia el senyor Rodríguez... Sí, però no és agradar o no agradar, és convenciment. Però escolti'm una cosa, deixi'm que pretengui només explicar-li, no convèncer-lo, jo me'n guardi de fer-ho, eh? Però jo li dic que hi ha molta gent, i ja veurem la gent que participa quan tinguin l'opció de participar, ja ho veurem quants participen, i era el que preguntava abans el moderador, jo li dic que és certament complicat saber si d'aquí un any, dos, tres, quatre, o 10 o 15 han sigut capaços de convèncer la gent perquè participi més de forma directa. Jo li dic que la mandra, perquè la gent ens entengui, s'instal·la sovint amb la presa de decisions, la gent li costa anar a votar, no vull pensar el que li costarà anar a votar a tants processos de participació. Només posar, l'únic que volia dir, crec que a dia d'avui un instrument com aquest és imprescindible. I jo dic, tant de bo que a la volta de 10 anys, 15 anys, haguem recuperat la confiança en tots els polítics i, per tant, no estigui tan qüestionada com ara la representació o la democràcia representativa. Senyor Isaac Albert. Jo crec que no és un tema tant de confiança, ni és un tema de dir que la democràcia representativa no ha funcionat. Dependrà d'on focalitzem i si ens allunyem molt o no. O sigui, les ciutats, el país, ha canviat i s'ha transformat en els últims anys, i la democràcia representativa n'ha tingut una responsabilitat important. I en general, les transformacions que han patit les nostres ciutats i el nostre país, des d'un punt de vista de qualitat urbanística i de qualitat de vida en general, podríem debatre-ho, però podríem coincidir que estem millor que fa uns anys. O sigui que no, jo crec que el debat de la participació té molta més relació amb un canvi cultural, que escoltant els debats que estem tenint aquí no existeix. O sigui, podem tenir un reglament espectacular, però no hem interioritzat el que vol dir participar. O sigui, la democràcia directa i la democràcia representativa, jo crec que són dues cares de la mateixa moneda, i més en els temps que ens toca viure en aquests moments. El Xavi ho explicava. O sigui, en aquest moment, a l'hora de prendre decisions que van molt més enllà dels 4 anys de legislatura, necessitem, i crec que s'ha i és bo, empoderar la ciutadania i que pugui participar. Perquè aquesta decisió que prendrem, per exemple, penso en el tema de l'aigua, va molt més enllà de tots nosaltres. Aquí el debat de la participació és que s'ha pervertit durant molts anys. O sigui, la participació no és decidir el color dels contenidors o de les papereres. Decidir i participar és decidir, i per decidir necessites tenir informació. I aquest és on hi ha el canvi cultural de la forma de governar i de la forma de relacionar-nos des de l'Ajuntament amb la ciutadania. Perquè per decidir necessites tenir informació. I aquí és on hi ha el canvi. El canvi no és el reglament,
des de l'administració, des de l'Ajuntament, amb un reglament no fem res. Hem de canviar les formes de governar. Hem d'explicar a la ciutadania el que estem fent, el que volem fer, el que hi ha, perquè ells també puguin prendre decisions. Perquè si no, això no serveix absolutament per res. Molt bé. Hem arribat a l'equador del programa. Hem pogut copsar les opinions dels diversos convidats i convidada sobre la participació, que és un tema interessant, però hauríem també de canviar de registre, de parlar d'una qüestió sensiblement diferent, perquè el ple de març va tornar a posar sobre la taula el debat sobre el quart cinturó. I és que es va aprovar una proposta de resolució presentada per l'equip de govern que demanava accelerar la construcció del tram Olesa-Viladecavalls, acabar la prolongació fins a Sabadell i construir el tercer carril de la C-58. La proposta va prosperar amb els vots a favor del PSC, de Convergència, Ciutadans i el PP, que amb matisos diferents veuen en la B-40 un bon instrument, un instrument important per millorar les oportunitats de desenvolupament econòmic de la ciutat. Sabem també que l'alcalde Jordi Ballart vol impulsar una aliança de les ciutats de l'arc metropolità per tal de pressionar el Ministeri de Foment. Altres grups, però, en canvi, van demanar i ho van fer de forma rotunda repensar el model de mobilitat. Ara volem conèixer les opinions dels nostres convidats al respecte. Els convidem a debatre sobre quin ha de ser el futur d'aquesta infraestructura del quart cinturó i, a propòsit d'aquesta via, fer una reflexió més general sobre les formes de planificar el territori, si tenim una visió prou integral del territori a l'hora de prendre aquest tipus de decisions. Senyor Vega, del PSC, la posició del seu partit ha canviat respecte al quart cinturó? Vostès estan a favor d'allargar-lo fins a Granollers o no? Perquè a la proposta de resolució això no s'explicitava clarament. Quina és la seva posició en aquests moments? Nosaltres, la seva posició, que és un tema molt recurrent en tots els respectes, perquè és un tema sensible a nivell també de natura per l'entorn que passa, però en principi el que li dona sentit és que vagi cap a Granollers. I això no és una discussió que ve d'avui, sinó que ve de 40 anys. Exacte. I que ve també d'una demanda de les ciutats de l'arc metropolità de tenir una connexió directa entre elles per no dependre d'aquesta centralitat que sempre ens ha sigut Barcelona. Per tant, aquesta era. Però és veritat, aquí anaven dues coses més, perquè nosaltres aquí, evidentment, és el Ministeri, però el que li dona sentit a aquesta via és això. Ara, reclamaven també un element molt important, que és que s'acabi les obres que estan començades i que allò sembla que sigui l'aeroport de Castelló, doncs que estan pendents vers Olesa, fins a Olesa, i que evidentment és una via aquesta importantíssima. Però és evident que tampoc pot acabar en la carretera de Matadepera. I de fet, el 2013 ja es va pactar en Sabadell i es va fer el que és la Ronda Oest de Sabadell per enllaçar-la en aquesta via canviant el traçat. I es va pactar també en el govern de Sabadell per donar-li un sentit parcial, com a mínim que sigui una via que vagi cap a algun lloc. Però ara ha canviat molt el govern de Sabadell. Bueno, ha canviat Sabadell, perquè jo penso que en aquest moment, el que no sé si ha canviat l'alcalde o la ciutat, perquè en aquests moments... No, a vegades... La democràcia diria que no serveix, la representativa ja tampoc. Sí, no, la directa i la representativa. Però el que és cert que l'Ajuntament de Sabadell, vostè sap la complexitat que té. I el que és cert que en el 2013 hi havia un acord, i precisament un acord en què intervenien les forces de Sabadell i alguna persona que anava a la seva llista també, en representació del PSC en aquell moment. I per tant se li donava aquesta connexió. I és evident que la C-58 ha de tenir, a més, un tercer carril. Això és una demanda que si anéssim ara a la C-58 trobaríem com cada dia les cues que es fan aquí i que li donés també aquesta connexió. I en això jo penso que en el primer punt, en acabar aquestes obres que estan pendents i agilitzar-les una mica, jo penso que això estaven tots d'acord, excepte el senyor Matilla, que sembla que volia que tinguessin a l'aeroport de Sabadell perquè va votar en contra. La resta, inclús Esquerra Republicana, jo crec que va votar a favor del primer punt. El de l'acabament de Sabadell nosaltres considerem que és per donar-li un mínim sentit, no la seva totalitat. I més enllà d'aquest debat, si passa per aquí, jo penso que aquesta és una via que històricament ha posat de manifest aquesta diversitat d'opinions que hi ha hagut sempre i ha sigut l'excusa perfecta moltes vegades per Madrid per no fer les inversions necessàries. Malauradament, tornem a repetir,
la mateixa metodologia perquè Madrid digui, bueno, vostès posin d'acord primer i després ja veurem què fem. Per tant, jo crec que, ja dic que aquesta és una discussió, i jo porto per aquí un relat i me'n sembla que la primera planificació i previsió ve de l'any 1960, no? Vull dir que portem 50, prop de 60 anys precisament en el debat i ha sortit de tot. I, bueno, jo crec que és una necessitat des del punt de vista, i a més des del punt de vista mediambiental, perquè a vegades confonem. És una necessitat des del punt de vista mediambiental. Sí, també. Jo no sé si és bo que tota la connexió que tenim ara, per exemple, en el Baix Llobregat, sigui a través de la carretera Martorell, sí, en 20 minuts o 25, en una carretera que encara que va ser dissenyada i que té moltes coses del segle XIX, o si realment podem fer una connexió perquè no durarà més de 5 minuts de reloj quan anem a través de la B40. Per tant, això també s'ha de tenir present. Senyor Matilla, Terrassa en Comú, a l'hora de posicionar-se sobre el futur del quart cinturó, reitera una mica el que és la seva filosofia tradicional. Diu que la construcció de carreteres no necessàriament equival a la creació de riquesa, consideren que aquesta és una lògica... La filosofia tradicional, perdona, de la seva formació, diguem. No sé quina és la nostra filosofia tradicional, però... Normalment, des d'inici... Fa 6 mesos, vull dir. No, des de les persones del seu espectre polític, d'aquesta constel·lació de formacions que estan al voltant d'on és vostè, normalment s'ha defensat aquesta idea, que el desenvolupament econòmic no necessàriament passa per construir noves carreteres i que el que caldria moltes vegades és no facilitar que els vehicles privats continuïn expandint-se, sinó més aviat al revés. No? Sí, en bona part, jo crec que l'altre dia ho comentàvem, la proposta de resolució presentada pel govern era un granet d'una cosa molt més gran al darrere, que té a veure, com deies, amb entendre el territori de manera integral. I aquí em sorprèn que si han passat 40, si gairebé 50 anys una infraestructura que no s'ha executat, encara es continuï explicant el mantra de que és necessari, que és una prioritat. Però jo crec que hi ha una cosa com més important, que és una manera d'entendre com es governa el territori. I jo crec que aquesta és encara molt més preocupant. O sigui, que la lògica del quart cinturó i el model de desenvolupament que té al darrere és caducat, jo crec que això és evident. I que a hores d'ara no hi ha cap document rigorós a sobre de la taula que expliqui realment quins seran els beneficis generals i comuns, no particulars, d'uns determinats interessos econòmics. I per tant, entendre aquesta situació actual i continuar reivindicant-la, jo crec que és reincidir en un model de desenvolupament fonamentat en construir més, en ocupar més territori. Un municipi que diu que ha de revisar el seu pla general, entenc que per construir més o per acotar el creixement, està preguntant que necessitem més infraestructures per créixer més, cosa que és una situació com bastant contradictòria. Clar, i en aquesta situació, qui és que està reclamant aquesta infraestructura? Com aquell que els interessa, diguéssim, per ser propietaris del sòl o per fer determinada obra civil. I es pot comprendre que determinades posicionaments econòmics del territori ho estigui reclamant. El que trobem que és molt més criticable i segurament inacceptable és que un govern d'una ciutat com Terrassa adopti com a seves peticions que són de part i molt reduïdes i no generalitzades en el territori i siguin capaç d'obrir un debat ampli perquè discutim entre tots amb criteris contemporanis, no de fa 50 anys, quin ha de ser el model de desenvolupament que volem al Vallès. I això és el que realment ens preocupa. I entenem que ho fa, jo crec, amb dues lògiques, el govern. Una, segurament, perquè no té un model, i tampoc s'ho ha pensat gaire, i va fer, i no té cap idea, i per tant, li ve una proposta de la patronal i se la fa seva. No facin dies. Sí, i se la fa seva. Però, per altra banda, perquè és un govern, i això ja ho vam denunciar en el seu moment, que governa per les èlits de la ciutat. Que governa per les èlits i defensa postures que li venen directament de les èlits, i segurament ara encara amb més entusiasme amb la companyia de Convergència Democràtica, com és el cas, i per tant que governen com allò que dèiem dels TAPs. I evidentment que nosaltres estem a favor, i crec que és un aspecte compartit amb Esquerra i la CUP, que calen aliances territorials. I celebrem que l'alcalde, després que tres organitzacions del Vallès fessin una roda de premsa reclamant aquest procés ampli... I de presentar una proposta sense haver-ho parlat amb... Si hagi sumat. La diferència és que l'aliança, copiant la paraula que fa l'alcalde Ballart, no té a veure amb un procés de reflexió i de construcció, sinó té a veure, i tu ho deies molt bé, amb pressionar perquè es faci la infraestructura. Si no vol fer una aliança per repensar el territori, vol fer una aliança per fer de lobby. I amb la demanda... Però, a més, per fer de lobby, no per defensar els interessos generals, sinó per defensar els interessos particulars d'aquells que els estan demanant. I, per tant, des d'aquest punt de vista, nosaltres celebrem que s'hagi obert, diguéssim, aquesta possibilitat que generi un debat entre les ciutats d'art metropolità. Creiem que l'enfoc no hauria de ser el de lobby i el de pressionar,
sinó de repensar tots conjuntament quin model de desenvolupament amb criteris contemporanis, repeteixo, i no criteris caducats a deixar aquest desenvolupament. Senyor Samper, vostè és tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació. Tal com s'ha dit ara per part del senyor Matilla, l'actual govern municipal governa per les elites? Bé, miri, l'altre dia en el ple es va fer diverses ocasions menció a que eren presoners de l'informe Cerdà. Ho vaig negar en el ple i ho torno a dir ara. Si ens arriba un informe de defensa del medi ambient, de DENC, de qui sigui, el posarem a la comissió. Jo vaig portar aquest informe a la comissió informativa, ho dic jo personalment, senzillament la vaig donar com un element més. I s'ha arribat a dir, penso que pel senyor Matilla i pel senyor Albert, que la proposta de resolució partia, o crec que vostè, partia de l'informe Cerdà. En quin altre document es fonamenta? No, hi ha algun document tècnic? Jo li dic que quan vostè... M'agradaria rebutjar en aquests debats la bronca. Li m'agradaria que quan vostè acusa i diu que estem governant per les èlits, està fent una acusació molt greu. I quan vostè diu que la base d'aquell document és un document que hem tingut accés, és una cosa greu. Per tant, doncs ja anirem treballant les que són les seves acusacions. Celebro que li sembli greu, però és una reflexió bastant òbvia. Vostè està dient que ens deixem influenciar per algú. En quin document t'has basat per reclamar les obres del quart cinturó fins a Sabadell? Jo vaig defensar en comissió informativa, amb la qual vostè no hi era, senyor Matilla, la necessitat del quart cinturó. El senyor Albert va proposar una cosa que no em va semblar malament. Un argument que és el que defensa actualment Esquerra Republicana. I jo després vam decidir aquí de govern que nosaltres teníem aquest interès. I ara li explico el que em deia el senyor moderador. Des de la perspectiva de la promoció econòmica, jo penso que la ciutadania ha de tenir una informació que sigui bastant més senzilla que parlar de plans integrals, que jo em costa d'entendre'ls a nivell urbanístic, aquí tinc molta dificultat per entendre el discurs del senyor Matilla, senzillament perquè no soc arquitecte, però jo li diria una cosa. Quan a nivell personal, a la nostra economia domèstica ens comprem alguna casa, per exemple, o lloguem una casa, nosaltres vetllem perquè estigui ben comunicada, perquè tingui bons accessos, perquè tingui una escola al costat, perquè tingui un INSS al costat. I tot això fa pensar que hem d'anar aquí o hem d'anar allà. En el tema de la promoció econòmica passa exactament el mateix. Hi ha una cosa que es diu la cadena de valor. Si jo tinc una empresa, si jo tinc un ciutadà de Terrassa que té una empresa a la meva ciutat, i que pot tenir la possibilitat que algú li fabriqui alguna cosa que per ell és imprescindible i necessari, i que ho ha d'anar a buscar a València, o ha d'anar a buscar allà on sigui, i ara ho té a Polinyà o a Santiga, i té la possibilitat d'accedir-hi en 10 minuts o en 5, en comptes de 20 o en 25, valorarà molt fer això. Per tant, aquesta capitalitat del quart cinturó és el que jo entenc, jo personalment, i em puc equivocar, per suposat, que és necessari i imprescindible per generar ocupació. El senyor Matilla diu, fer el quart cinturó, fer la B40, no és sinònim o no automàticament comporta riquesa, home, evidentment. Però fer el quart cinturó, tenir fibra òptica, tenir uns polígons adessentats, tot això, la suma d'això, és el que farà que un empresari digui Terrassa és el lloc apropiat perquè jo porti la meva empresa. I l'altre, ja s'ha parlat d'una moneda amb dues cares. La mateixa moneda que genera ocupació des de la via privada genera llocs de treball. Acabo amb una cosa. Parlem, si voleu, del que és la contractació pública, que pot ser la contrapartida. Realment pensem que el problema a l'atur el resultaran els plans d'ocupació públics? Queda clara la seva idea. Senyor Isaac Albert, vostè va voler posar en valor el fet que Esquerra Republicana s'ha mogut de les seves posicions tradicionals per tal d'afavorir un consens. Ben bé, com s'ha traduït això? No es tracta de generar consens, es tracta d'intentar aportar solucions. De Terrassa a Abrera, el territori entén que la infraestructura s'ha d'acabar. I això ho entén des d'Esquerra Republicana, Iniciativa, el Partit Popular, el Partit Socialista, la gent que governa Viladecavalls, o està a l'oposició, que governa Abrera, que governa Olesa. Perquè és una evidència. Jo crec que aquest era un punt que tothom entenia perquè és de sentit comú. El senyor Vega ha dit una cosa que gairebé m'ha molestat. Diu, és que tornem a aprendre i tornem a generar els mateixos debats que han impedit fer la infraestructura en els darrers anys. O sigui, el Ministeri, com veu que ens esbarallem en el territori, diu, doncs no la faig. I ells continuen fent-ho de la mateixa manera que ho han fet els darrers anys, perquè entenc que no s'ha de fer.
Entenen que, vull pensar que entenen que no s'ha de fer, llavors tant els hi fa, perquè el que fan és acontentar, i aquí amb això estic i coincideixo amb, amb el Xavi, però han de acontentar a un grup determinat de persones. Però vostè, perquè si realment, deixi'm acabar, si realment volen fer la infraestructura, escolti, no presentin la proposta de resolució i després diguin que reuniran amb el territori. Reuneixin amb el territori, parlin, replantegin i presentin la proposta de resolució. O sigui, vostès, en el fons, el que van fer és una cosa que moltes vegades ens acusen a l'oposició, que és fer una proposta que no va enlloc, que no va absolutament enlloc, sobretot, especialment parlant del tram Terrassa-Sabadell, i es fan la fotografia. Nosaltres el que vam intentar, deixi'm acabar, perquè en parlen tots, i de veritat, ràpidament. Nosaltres el que vam intentar és dir, escolti, nosaltres, el tram Abrera-Terrassa, podem votar a favor. Ens agrada? No. Ho compartim? No. Però està a mig fer. No és cert que aquest tram acabi amb una rotonda a Can Roca. No, aquest tram ara acaba a la C58 i a la C16. Ara no acaba, Alfredo. No, ara no acaba enlloc. Ara acaba allà. No, acaba enlloc. Ara no acaba enlloc i hem de decidir on volem que acabi, si és que s'ha de decidir. I la connexió d'aquest tram amb la C58 i amb la C16 el que fa és solucionar el problema. I aquest era un punt, no diré d'acord, però era un punt, jo crec que des d'un punt de vista de Terrassa, que tots podíem arribar a defensar d'una manera o altra. Parlo per Esquerra, però entenc que era matisable, o els discursos eren més matisables. Quan vostès posen sobre la taula el quart cinturó, que això a l'acord del 2012 i del 2013 ja no parlava del quart cinturó, quan vostès tornen a parlar del quart cinturó, vaja, o ho fan per esbarar el territori, o no ho entenc. Perquè el concepte de quart cinturó ja no existeix. Ha tingut molts noms, de fet, aquesta via. Sí, però el nom fa la cosa. Uh-huh. O sigui, el que era el quart cinturó a l'any 60 no és el que era la Ronda del Vallès al 2008-2009 ni la B40 al 2012. I acabo. El que no pot ser, perquè jo crec que això sí que genera incomoditat a la ciutadania, el que no pot ser és que ens apuntem a tots els discursos. O sigui, parlem de tren, i tant. Segon cinturó ferroviari, i tant. Tren també. Carreteres, també. Protegir el medi ambient, també. Avui el senyor Rull diu, plantea reducir el volum de vehicles un 30%, no un 5, no un 10, no un 20, un 30%. I això com ho farà? Fent tercers carrils i fent més infraestructures? Em sembla bé, però el que vull dir és que no tot és possible. O sigui, en política, quan es governa i es pren decisió, no tot hi cap i no tot és possible. Llavors, no podem que ens anem contradint amb les propostes que anem fent. Escolti, nosaltres no ens hem contradit en aquest sentit i vostè sap, segon. Però s'acaba el programa. La via, aquesta via portava també el que era la via orbital, que anava lligada a Renfe i que també anava paral·lela. Ho sap, i així, i es va pactar. No anava, el escolti, senyor Vega, perdó, vostè diu, Sabadell ha canviat, però no sé si ha canviat Sabadell o ha canviat l'alcalde. Miri, el 2011, el 2011, a la ciutat de Terrassa, hi havia 5 regidors contraris a aquest model d'infraestructura. I ara n'hi ha 10. Queda clara la seva idea. Senyor González, des de Ciutadans estan a favor d'acabar aquesta via, però reclamen una actitud més proactiva de la ciutat, no? Porque es evidente. Yo creo que este debate es la prueba del hartazgo que tiene muchas veces la ciudadanía y del distanciamiento de la clase política o de los políticos o de algunos políticos con la ciudadanía en general. Es decir, llevamos más de 20 años dándole vueltas a esto y realmente, desde nuestro punto de vista al menos, pensamos que hay una necesidad en el territorio que se ha de satisfacer y no vemos otra alternativa que no sea una vía rápida que una el Baix Llobregat con Granollers y lo que nos dará una centralidad importante desde un punto de vista económico. Por lo tanto, yo creo que es más que obvio, y sobre todo para aquellas fuerzas políticas que pensamos en todos, o intentamos pensar en todos. Claro, aquellas fuerzas políticas que solamente piensan en los suyos, pues quizás la infraestructura le estorbe de alguna manera, y sobre todo en partidos políticos que han cambiado de opinión a lo largo de todo este tiempo. Pero evidentemente que a nosotros no solamente no nos estorba, sino que escuchamos a la ciudadanía. La ciudadanía está cansada de coger la carretera de Martorell pues, para ir a la Nacional 2. Y las empresas están cansadas de tener que dar demasiadas vueltas pues, para poder acceder a la industria del Baix Llobregat. Que como todos ustedes saben, pues, por ejemplo, en Terrassa hay muchas industrias que dependen de la manufactura y de la relación con SEAT. ¿Cuántas? Por lo tanto, ¿cuántas? Bastantes. ¿Hay algún informe? ¿Hay algún documento? Bastantes. Yo creo que discutir la obviedad, como hace el señor Matilla, en el Pleno, y lo ha trasladado aquí, discute la obviedad. Discute la obviedad y no sé si pretenden ustedes inventar. Es al revés. No. Sí. Yo creo que es absolutamente necesario para la movilidad de Terrassa de tener una salida. De un punto de vista ciudadano y empresarial. Nosotros pensamos de nuestra posición de que es más que evidente y diversos actores lo han manifestado en ese sentido. Ahora, otra cosa es que queramos ir en carreta arrastrado con caballos y aprovechar el estiércol pues, para hacer combustible.
bueno, pues esa es una opción. Pero eso es mirando solamente a los que a uno le votan. Pero cuando uno tiene responsabilidades de gobierno, sobre todo, y sobre todo de partido que quiere atrapar de alguna manera o asumir el discurso de una centralidad que en esta ciudad también es muy evidente, pues yo creo que es necesario, se hace necesario impulsar, aprovechando esta propuesta de resolución, una obra que tenía que haber estado acabada hace 10 años. Por lo tanto, nosotros lo tenemos muy claro en este sentido y queremos abogar precisamente por la defensa de determinadas infraestructuras, de determinadas cuestiones que son de interés general, que aprovechando también el debate de la participación ciudadana, también sería muy interesante saber cuál es la opinión general de la gente en nuestra ciudad, porque quizás algunos se llevarían una sorpresa, porque evidentemente que ya no se hacen las infraestructuras como hace 40 o 50 años. Las infraestructuras tienen que tener un punto de vista que tiene que ver con el medio ambiente y con la movilidad de las ciudades por las que pasa, que es ineludible en las fechas actuales, ¿no? Pero es evidente que también la infraestructura es necesaria y es imprescindible para el desarrollo económico. Senyor Sirvient, des de la CUP la posició és ben clara. Cal passar pàgina definitivament del quart cinturó. Sí, creiem que cal passar pàgina d'aquest debat i m'esgarrifo cada vegada que escolto discursos populistes com que hem de tardar menys minuts en arribar a un altre lloc, o el que deia ahir de carros, carretes, i l'altre dia el que discutíem de bicicletes o de trens. No, no es tracta d'això. Vull dir, ara mateix crec que el debat s'ha de situar en un altre lloc i hem de traspassar, hem de superar aquest debat caduc dels anys 60, com deia l'Alfredo, que prové d'una cultura desarrollista que va començar amb el franquisme. El que està caduc és l'anticapitalisme. Intentar reinventar la rueda cada 5 anys... Jo no t'he interromput en cap moment. Sí, però jo sí, perquè m'interpel·les ideològicament. No, no, però jo quan m'interpel·les m'espero i respecto el motor de paraula. Deixa acabar la senyora Sirvient, sisplau. Si TEC i Esquerra se quieren abrazar a l'anticapitalisme, pues me parece... Continuï, senyora Sirvient. Vostè parla, aleshores, dels minuts que tardem d'un lloc a l'altre. Si en algun moment s'hagués pres la decisió de fer l'optimització d'un altre tipus de transport, un transport col·lectiu, per tal de resoldre demandes col·lectives, possiblement no ens haguéssim trobat en aquesta situació. I m'explico amb un exemple molt clar. El 50% de desplaçaments que es fan amb vehicle privat es fan com a usuari captiu del vehicle privat per anar a treballar. No hi ha una altra forma d'anar a treballar perquè no hem optimitzat la xarxa del transport col·lectiu. Ens hem dedicat sempre a construir infraestructures com bolets, sense que responguin a cap tipus de lògica amb el territori. Cal que encetem aquest debat. Cal que sapiguem quin model de territori volem i cal que caminem tots junts cap a un objectiu comú. El que no pot ser és que anem enganxant infraestructures com bolets al llarg de tot el territori i que són infraestructures que van respondre a unes necessitats dels anys 60 i a una cultura molt específica i que ara han de respondre a una cultura molt diferent del concepte de mobilitat. No és necessària, llavors. Ens hem d'escapar... No és necessària. No és necessària la B40? No, no, jo crec que... No és necessària. El què no és necessària? La B40. No, no és necessària. Des del vostre punt de vista, no és necessària. Podríem discutir si és necessària o no és necessària. No, necessària no és necessària. I si és necessària, parlem-ne. Primer, de l'impacte mediambiental que tindria aquesta autovia des de Terrassa fins a Granollers. Però és necessària o no? El tram a Brera Terrassa. És necessària o no? Doncs no ho sabem. Hem de fer una analítica i una anàlisi sobre la situació del territori. No, i com ho saps tu? A través de quins informes? A través de quin debat? A través... Has escoltat a la ciutat? I després deien que responíem a les elites, o sigui, que el que ha fet l'equip de govern és respondre a les elites. Home, avui... No, no, això ho dieu vosaltres. Avui el... Això, sí, això ho dèiem nosaltres. Això, jo dic, avui és molt clar, el diari de Terrassa, com bé deia l'Isaac, hi havia un article de l'alcalde on deia que ell estava a favor d'acabar el quart cinturó. Quina casualitat que ara s'ha reactivat un lobby econòmic demanant la finalització d'aquest tram. Per altra banda, també parla l'alcalde d'una associació de municipis del l'arc metropolità. Quina casualitat que també els sectors econòmics han demanat que substitueixin els consells comarcals per unes àrees de discussió metropolitana. I, per altra banda, el que deia l'Isaac, també el senyor Rull parla de la contaminació de l'aire i de la reducció del vehicle privat i ho vol fer defensant estructures de connexió amb vehicle privat. O sigui, és totalment incoherent. Molt bé. Senyor Àlex Rodríguez, del Partit Popular. Sí, seré molt breu i molt directe, a més a més. Però molt directe. Està bé, perquè el PP ha governat molts anys i no ho ha fet. Sí, a propòsit d'això també ho comentaré. Els nostres veïns, els ciutadans de Terrassa, treballadors o perquè mantingui Terrassa en Comú i la CUP, el proletariat
de Terrassa també ha d'agafar el cotxe, eh? I també ha d'anar a treballar, perquè vostès utilitzen aquest llenguatge també de... També ha d'anar a treballar. Agafar el cotxe... també ha d'anar a treballar a Igualada, treballar a Manresa, a Vacarisses, a Abrera... Usuari captiu del cotxe. I a dia d'avui, els veïns de Terrassa... Jo no he tallat a ningú, senyora Sirvena, vostè està recriminant el senyor... Vale? Té tota la raó. I han d'agafar el cotxe avui a la carretera Matadepera, allà a Bonaire, a Can Tossell, i acaben en una rotonda, no a Can Roca, acaben en una rotonda de 10 metres de diàmetre a Viladecavalls, que és un autèntic nyap. I aquesta gent ha d'agafar el cotxe i ha d'anar a treballar també. No és únicament, no és una qüestió d'empreses, que també, que es necessiten infraestructures per a les empreses de Terrassa, que a més a més té un potencial industrial. O si la nostra intenció és reindustrialitzar Terrassa, jo crec que aquesta infraestructura faria una molt bona tasca en aquest procés de reindustrialització. I estic molt content en aquest debat de ser del Partit Popular, perquè som un partit polític que no hem canviat d'opinió mai, en aquest sentit. Sempre hem defensat aquesta infraestructura, a diferència, per exemple, d'Esquerra Republicana. Jo, la setmana passada, veia... d'opinió, vaja. Ha canviat d'opinió, sí. Vostè ha canviat d'opinió respecte al tram, per exemple, d'Abrera. I, a més a més, els d'Esquerra Republicana fan algo que a mi em va semblar al·lucinant. La setmana passada, si no m'equivoco, va venir un regidor d'Esquerra Republicana de Sabadell a fer una roda de premsa a l'Ajuntament de Terrassa per dir que, bueno, que això potser, aquesta infraestructura, l'hem de repensar. Escolti, nosaltres som regidors de Terrassa i, per tant, hem d'intentar mirar al màxim benefici i la millor infraestructura o la millor qualitat de vida pels nostres veïns. A mi que vingui un regidor de l'Ajuntament de Terrassa, de Sabadell, amb tots els respectes, potser, a dir-nos que potser aquest debat d'aquesta infraestructura, doncs, ens ho hem de replantejar. Escolti, jo com a regidor... Que ens digui el que hem de fer. Jo com a o a dir què hem de fer, jo entenc, senyor Albert... No, vostès els diuen a Sabadell com ho volen fer, no? No. Sense parlar amb ells. Una reflexió final que a mi m'agrada molt. Les infraestructures, per sort, perviuen els polítics. Vale? Jo celebro que ara tothom demani el tercer carril de la C-58. Això el Partit Popular ho va demanar durant anys. Quan a la Generalitat governava Esquerra Republicana i Iniciativa per Catalunya Verds, que a dia d'avui estan integrats dintre de Terrassa en Comú, amagats, van tenir 80 milions d'euros a les seves mans amb la Generalitat a l'any 2008 i van decidir fer el carril Busbau. Allò és un nyap. També. El carril Busbau és un nyap. Cert. Això va decidir la Generalitat de PSC, Esquerra Republicana i Iniciativa per Catalunya Verds. I en aquella època ja es demanava el tercer carril a la C-58. I molts anys abans, cada matí, a les 8, 9, 10 del matí, milers d'estudiants queden atrapats entre Terrassa i l'Autònoma perquè no poden accedir, perquè no hi ha un tercer carril de la C-58. Es podria haver fet l'any 2008, però gent com el Partit d'Esquerra Republicana, Iniciativa per Catalunya i el PSC a la Generalitat van decidir fer alguna cosa molt xulo, que era un carril Busbau, i va costar 80 milions d'euros. Ara demanem, ara la Generalitat ha canviat, i ara demanem un tercer carril de la C-58. Per sort, les infraestructures perviuen els polítics. Per sort. Comencem a anar justos de temps, però encara en tenim prou per fer una segona ronda d'intervencions. Això sí, els demanem que siguin breus i que vagin al gra, sisplau, que siguin molt sintètics. Senyor Alfredo Vega, hi ha algun element que m'agradaria deixar sobre la taula? Per exemple, els ciutadans, n'hi ha que pensen, no seria prioritari un quart cinturó ferroviari, per exemple? O com és que s'estan esmerçant tants i tants milions en aves que no utilitza gaire gent? I en canvi tenim un servei de rodalies... Qui els ha fet, l'AVE? Els AVEs, qui els ha fet? Esquerra Republicana Iniciativa, sí, no? I els autobusos també... No perquè no he pogut, ja, però, ja però el carril Busbau el van fer vostès, eh? Ja, bueno, el Guaire... És un nyap, eh? I ja està. Però no se'n recorden que discutíem de 500.000 euros pels autobusos per res? Jo crec que també és important aquesta mesura, i en el seu moment el disseny que hi havia, la planificació comportava també una via orbital que unia aquestes ciutats i que precisament té també un sentit de com és el desenvolupament d'un país i d'un territori. Jo ho introduïa al principi aquí, que Barcelona sempre ens ha portat aquesta capacitat, sempre s'ha fet passat per allà, i ara d'alguna manera una via com aquesta el que proporciona també és una capacitat de connexió directa en aquest arc metropolità de Granollers, Sabadell, Terrassa, Castellar també, Martorell i sense aquesta concepció tan radial. Sense aquesta concepció tan radial i que precisament li dona un protagonisme també a aquest territori més interior i li dona una capacitat també sense haver de fer aquesta mobilitat cap a Barcelona. I d'altra banda, jo el que crec també, i aquí estaven abans, es parlava, no? Jo penso que quan ho mirem en termes mediambientals, evidentment aquestes vies no es poden construir de qualsevol manera i per això hi ha un informe mediambiental que jo penso que el tram que està fet doncs es va fer
després de moltes, de moltes al·legacions, i va millorar completament diferent a lo que era la proposta inicial. I en això estem completament d'acord que s'ha de fer d'una manera, però que en aquests moments és necessari, jo penso que no ho dubta ningú. I acabar una via, senyor Xavier Matilla, acabar una via que vostè va votar en contra, com la connexió entre Terrassa i Olesa de Montserrat, una via que, a més, només falta la connexió a Viladecavalls i només falta el que és el túnel, el túnel d'Olesa, home, això em sembla que si aquí no ens hem posat d'acord, senyor Matilla, ja em dirà, perquè és una via que està feta i que el dia que s'inaugura s'haurà de tornar a asfaltar perquè ja s'haurà fet molt bé. No, contesto ràpidament això. Nosaltres vam votar una proposta de resolució que enteníem que tenia un esperit al darrere. Un esperit que jo crec que ara el senyor Vega... Però hi havia punts, el senyor Vega ho explica molt bé. Jo crec que la seva darrera explicació, Alfredo, explica molt bé quina és la caducitat d'aquest pensament. I és pensar que el protagonisme d'un territori el confereix només la via rodada i l'autovia. Per ser un model, que jo crec que l'Àlex també ho ha explicat molt bé, un model que defenseu conjuntament, Convergència, PSC, Ciutadans, no? Desarrollista del territori, un model que qui millor l'ha posat en pràctica és el Partit Popular, amb l'aeroport de Castelló, per exemple, i ja veiem què ha passat. Amb les radials a Madrid, que també era una necessitat imperiosa, ja veiem com estan. Però és evident, i evidentment és un posicionament ideològic, Javi, que creiem que hi ha un model de desenvolupament diferent i entendríem i voldríem que s'entengués d'aquesta manera. No és una oposició a una determinada infraestructura, que sí, sinó a la necessitat de repensar com volem desenvolupar el territori i quins són els atributs que han de ser protagonistes de Terrassa. Creiem que Terrassa té uns valors i té uns potencials que no depenen únicament de que hi hagi una nova infraestructura viària, que depenen de prioritzar el transport públic, que depenen de fer una feina de desenvolupament econòmic, que encara hores d'ara que veiem propostes noves a l'Ajuntament de desenvolupament econòmic. I també tenim la sensació que el quart cinturó serveix d'excusa, com de solució en un temps futur, quan per cost d'oportunitat una infraestructura que costarà 300-400 milions d'euros serviria per fer accions molt més econòmiques i amb molt més impacte positiu. Per què no prioritzem arreglar la Nacional 150? Per què no prioritzem arreglar la carretera de Rubí, que per cert està molt més a prop de possibles sòls industrials a Terrassa que no el quart cinturó? Per què no prioritzem? Per què no fem els deures d'allò que tenim? No, perquè aquest és un debat. I posem cost d'oportunitat a actuacions que siguin molt més pertinents i no amb quimeres de 40-50 anys que perquè alguns ens diuen, i ho ratifico, perquè alguns ens diuen que ens portarà la solució i ens ho creiem, bé, i ho portem en un ple. I ho portem de manera unilateral i amb mirada local. Però ja acabo, seré molt breu. I a mi em sorprèn, diguéssim, la mirada curta d'aquell que s'ofèn perquè vinguin representants d'organitzacions polítiques del Vallès i s'ofenguin. Em sorprèn. I no devia estar tan malament pensat que hem de fer una aliança territorial quan el dia següent l'alcalde copia el concepte d'aliança i diu que ell l'ha de fer. L'alcalde no fa una roda de premsa portant edició a l'Ajuntament de Sabadell. La demostració de que no hi creieu. La demostració de que no hi creieu amb aquesta mirada supramunicipal i no local és que vau presentar una proposta de solució sense parlar amb el territori. Un segon, per això tenien un acord del 2013, perquè no tenien aquesta mirada supramunicipal i ens l'han ensenyat vostès ara. No sou capaços de veure que ha canviat la situació. Aquest acord ja no existeix. No sou capaços de veure que ha canviat aquesta situació. Jo vull pensar, fins i tot fugint de la infraestructura, vull pensar que són conscients que aquest acord ja no existeix. Llavors, més enllà, si vostès realment volen fer el tram Terrassa-Sabadell, hauran de seure amb Sabadell i parlar-ne, no? I tant. Entre altres coses, perquè hi ha una part de Sabadell que defensa un traçat. Imagina't, hi ha terra. D'això podem parlar. Doncs parlin. Si hem presentat una proposta... L'alcalde té previst una entrevista amb l'alcalde de Sabadell. Fantàstic, estupendo. Meravellós. Que està concertada. Està molt bé. Però han presentat una proposta de resolució abans d'haver fet l'entrevista. I abans d'haver fet la reunió. I la meva queixa com a Esquerra Republicana, nosaltres no hem canviat d'opinió, seguim pensant exactament el mateix. El que és que el sentit comú, en el nostre cas, i assumint, i comparteixo plenament el discurs del Xavi, de dir la proposta de resolució, i aquesta va ser la meva queixa prèvia i també en el ple de vostès, no donen marge a arribar a acords. Perquè en el fons tant els hi fa l'acord i tant els hi fa l'infraestructura. El que vostès volien era quedar bé davant d'algú que els hi reclama aquesta infraestructura. Escolti, miri, el programa electoral de Junts pel Sí parla de moltes infraestructures, però no parla del quart cinturó. O sigui, que el conseller de Territori i Sostenibilitat, juntament amb la presidenta de la Diputació, presentin un dia un informe a favor de tota la infraestructura, és una irresponsabilitat. Primer, perquè el territori ni s'ho espera ni ho vol, i segona, és una falta de respecte al soci. És posar sobre la taula una infraestructura que ens diferencia i que no ens porta enlloc.
Acabo ràpidament. Sí, breument, sisplau. Si vostè, el programa del PSC sí que estava. Sí, d'acord. Si vostès volien fer una proposta de resolució per acabar el tram a Breda-Terrassa, hauria sigut molt més fàcil. Connectar-ho amb la C-58 i amb la C-16 i seria una solució fantàstica. I deixant fantàstica. El Bonaire el vostè bolet, li molesta, no? No, el Bonaire és una ronda de Terrassa. A vostè li molesta molt que vingui gent de Sabadell aquí a parlar, però vostè és capaç de dibuixar i demanar un tram sense haver-ho parlat amb Sabadell. M'imagino que el senyor Samper deu tenir moltes ganes de contestar aquestes darreres paraules del senyor Isaac Albert. No seré jo que en un debat públic i a la televisió pública de Terrassa havia de decidir les diferències que hi ha entre les dues formacions o entre els dos socis de Junts pel Sí, que tots les coneixem, nosaltres de forma especial, però evidentment que crec que és molt més positiu que siguin capaços de solucionar-les i d'arreglar-les que no pas d'airejar-les. Dit això... Però si m'han presentat una proposta de resolució, qui les aireja? No, senyor Albert, dit això... Clar, qui les aireja? Dit això, vostè ja ha tingut el seu moment de glòria, ja ha pogut carregar contra el senyor Rull, contra la senyora Conesa, i jo li dic que no hi entraré, perquè el projecte aquí al darrere de Junts pel Sí va molt més enllà del quart cinturó i d'aviam qui prospera més en el temps políticament, si és Esquerra Republicana o Convergència Democràtica. No. Crec que no és el debat. El que jo m'agradaria dir és, escolti'm, jo penso, ara vostè, senyor Enric, ha tret un altre element, que és la ciutadania podria pensar, per què no, una infraestructura ferroviària. La hi compro. L'hi compro de forma immediata. És a dir, si són capaços de poder connectar el Vallès Oriental, passant per l'Occidental, amb el Baix Llobregat, i, per exemple, són capaços de tenir l'oportunitat de portar mercaderies de forma ràpida mitjançant el tren, això ens converteix encara potencialment més rics. Perquè podem fer una cosa, per exemple, que se n'ha parlat en algun ple, que és el tema d'un port sec, que ara no ho podem fer perquè, evidentment, no tindrem un port sec a Terrassa quan l'hem de portar en camions, la mercaderia. Per tant, això ho compraria ara mateix. Però cal fer un port sec a Terrassa. Però si ningú... Si ningú... Escolti, senyor Matilla, segons vostè, no fa falta fer res per crear riquesa. No, però... Li pregunto una cosa ara, perquè és que realment que m'està posant una mica nerviós, li admeto. Però si, li admeto. Si el sector, no, si, el sector econòmic... Escolti, no, disculpi, senyor Albert. No demanen un port sec, parli amb ells. Disculpi, he parlat amb ells, com a mínim tant com vostè, diria que bastant més. Jo li dic... A mi el que m'irrita és que parlem d'un port sec sense saber que és un port sec. Diguin vostè un mecanisme per generar riquesa. Parli-me'n d'un. Miquel, de veritat, saps quina superfície ocupa un port sec? Perdoni, un port logístic. Saps quina superfície? Saps que on està en el centre logístic que la Generalitat de Catalunya ja té planificat? Senyor Carreras, jo m'agrada que respectin el meu torn, jo ho faig, no intervinc, jo ara interpel·lo aquest senyor i ell tindrà, suposo, un dret de rèplica. Jo li dic, vostè, a part de negar qualsevol acció que proposi el govern... Però és que si dius coses que jo no he dit, he de replicar. Vostè, qualsevol cosa que proposi l'acció del govern, diu que no hi ha un informe al darrere que ho verifiqui. I jo li dic... De la teva comissió no podem dir res perquè no hi ha res. Senyor Matilla. Això és mentida, i jo a vostè el primer dia li vaig dir que tenia la porta oberta per col·laborar amb el que volgués. Però qui governa és vostè, i no nosaltres. I qui ha de fer les propostes de govern és vostè, i encara les estem esperant. No les estem fent. El dia que arribin, les discutirem, quan arribin. Jo li pregunto, a part de negar qualsevol cosa... Però és que no és veritat, no estic negant qualsevol cosa. No nega. No acaba de negar ara que un port sec és negatiu per Terrassa. Jo he preguntat si creus que cal fer-ho. Hi ha alguna cosa que vingui del partit que governa, que pugui ser positiva, senyor Matilla? Hi ha alguna cosa? I poso en dubte que quan parles d'un port sec realment estiguis sabent de què estem parlant, perquè, home, Miquel, és que és evident. Vostè sap que actualment Badalona, Hospitalet, Barcelona, no és capaç d'administrar tota la capacitat logística que té actualment Barcelona? Però el del corredor mediterrani sabem on està situat. Disculpi'm, vostè sap que hi ha un port sec? Vostè sap que el port sec de Barcelona està a Saragossa actualment? Vostè sap la capacitat de gent que genera de feina el fet que estigui a Saragossa? Vostè, per tant, pot negar que a Terrassa igual podria ser positiu? Estàs encadenant un disbarat darrere d'un altre, Miquel. Quan l'activitat logística és la que menys ocupació genera, per favor. I ho diu l'informe que també has presentat tu, i encara incidim en que la quantitat de llocs de treball que genera la logística, quan els parcs logístics ocupen una superfície immensa i necessiten de grans corredors ferroviaris. Que connectar ferroviàriament el Baix Llobregat amb Terrassa, jo això ho posaria per damunt del quart cinturó. Li compro, i li compro i torno a dir ara, li diré 50 vegades, perquè permet portar a Terrassa el triple de mercaderies en un moment. Queda clara la idea. Això genera riquesa. Tenim poc temps, hem de donar pas amb més paraules. Senyor González, des de Ciutadans. Bueno, no sé què dir. Després d'això, no sé què dir.
Només remarcar la idea de que clar que és important des del nostre punt de vista la B40, però també recollir una mica el testimoni de la senyora Sirvent, perquè vegi que també tenim coses en comú, en el sentit de que sí que és cert que el transport col·lectiu necessita d'una repensada, i sobretot, no és que necessiti una repensada, necessita finançament adequat. És a dir, la B40 és necessària des del nostre punt de vista, sí, el corredor paral·lel a la B40, no ho sé. El que sí que està clar és que les mercaderies a Catalunya i a Espanya en general portem un retras de 50 o de 60 o de 80 anys amb la resta de països del nostre entorn, i pel que fa concretament a inversions en transport públic, doncs a Terrassa tenim moltes mancances i a l'arc metropolità són molt evidents, no? Per exemple, es va aprovar a Junta de Portaveus doncs una proposta d'Esquerra Republicana reclamant inversions o reclamant infraestructures i inversions a DIF. És a dir, tenim la competència, doncs, si ja la tenim, exercim-la. Però com s'exerceix? Doncs aquí el Partit Popular doncs hauria de dir moltes coses, perquè necessitem finançament, hem de finançar tot això, i les rodalies les agafa milers i milers i milers de persones cada dia. I això és molt, molt important per a la nostra ciutat, pel nostre entorn i pel desenvolupament, i és una qüestió evident. Senyora Sirvent. Sí, bé, lligant amb això que deia el Javi, i tenint en compte, aterrant una mica la realitat local, jo penso que podríem parlar de la mobilitat amb un exemple molt més fàcil. I és, per exemple, els carrils bicis de la ciutat. Van venir a fer una auditoria de la mobilitat en general i van dir que eren carrils bicis que estaven col·locats sense cap tipus de lògica, que no estaven interconnectats entre ells i que, a més, no donaven seguretat al ciclista quan passejava per la ciutat. És una mica el que passa amb totes aquestes infraestructures quan no fem una anàlisi i mirem les necessitats del territori. Per altra banda, també va passar el mateix amb els autobusos de la ciutat. Arriben a tot arreu, però no són competitius, o sigui, no són competitius amb el vehicle privat. Perquè no són competitius. No són competitius. Això s'ho imagina vostè. Bueno, si vol vostè mirar l'informe, el tenim a disposició. I simplement deien que sí, que és cert que arriba a tot arreu, però que tarda molt, que no és pràctic. És a dir, quan agafes el cotxe o agafes l'autobús, pots tardar 3/4 d'hora en arribar a un lloc que un cotxe tarda 5 minuts. I per tant, com no és competitiu, la gent decideix ser un usuari captiu del vehicle privat. I per altra banda, la zona blava. La zona blava, tot Can Anglada ple de zona blava. Un pàrquing maquíssim allà sota de l'Avinguda del Vallès. Buit. No té cap tipus de benefici. I què estem fent? Amb els beneficis de la zona blava estem pagant aquest pàrquing. Quan això podia haver revertit directament amb mobilitat per la ciutat o amb equipaments públics, o en fer un espai lliure i unes places on poguéssim gaudir d'una ciutat socialment cohesionadora, no d'una societat dispersa, amb barris que s'estan oblidant, barris com Can Boada, que pràcticament no compta amb equipaments, que des de que no hi ha la fàbrica ha perdut la seva vida. Vull dir, penso que hem de fer un debat sobre les prioritats del territori i que ho hem de fer tots junts, dialogant i deliberant. I el que fem quan cridem a la gent de Sabadell és això, és deliberar, és dialogar, és debatre. I una vegada s'acabi aquest debat i puguem tenir una anàlisi, potser farem propostes. Però prèviament i responent a demandes de sectors econòmics, segur que no. Donem pas a la darrera intervenció del programa d'avui, perquè estem pràcticament fora de temps. Un minut. Quan criden els regidors d'Esquerra Republicana de Sabadell, no fan tot això, senyor Sirvent. No cridem, venen ells. Bueno, venen voluntàriament, ja. Sí, i tant. És hipocresia. Home, preocupats per una proposta que els afecta. He estat en silenci absolut. Perdó. Deixi'm acabar el senyor Rodríguez, que ell es pot de moure. Disculpi. És hipocresia, no van. O sigui, ara interessa que vingui Esquerra Republicana a Sabadell aquí a dir, perquè és contrari a la postura, en tot cas, de Convergència, PSC o Partit Popular o Ciutadans. Ara interessa que vingui Esquerra Republicana de Sabadell aquí a dir el contrari, no? Faré un exercici d'autocrítica que de cap partit, sobretot el PSC, no he escoltat. 40 anys de democràcia, 12 anys de govern central del Partit Popular, en aquests 40 anys de democràcia, potser no hem fet tota la inversió que hauríem d'haver fet en aquesta infraestructura, però el gruix del govern central ha sigut del PSC. Nosaltres fem autocrítica, el Partit Popular. Sempre som nosaltres els que intentem potenciar. Ara hem fet una petita partida per l'estudi, per la finalització del tram Fisabrera i per l'estudi del tram, en tot cas, més ampli del quart cinturó B40. Però recordem que l'any 2010 es va deixar caducar l'execució d'aquesta obra pel govern Zapatero. Va caducar unes al·legacions mediambientales. Alfredo, i havia fet la inversió que ja ha fet. I va caducar l'expedient i no es va poder desenvolupar i ara es va tornar a reactivar un altre cop. Nosaltres vam tornar a entrar al govern a finals de 2011
i vam fer una petita partida pressupostària per tornar a reactivar aquesta infraestructura. Petita, i faig autocrítica, senyor Vega, que podríem aportar més partida pressupostària per acabar de fer aquesta infraestructura, però, insisteixo, més de 22 anys de govern socialista a Madrid, 12 anys de govern del Partit Popular, facin vostès també una mica autocrítica, es demano, igual que hem fet nosaltres, que no tenim cap inconvenient a fer-ho. Ja està, gràcies. Molt bé, doncs estem fora de temps ja. Els agraïm molt sincerament que hagin acceptat la nostra invitació i que hagin volgut compartir amb tots nosaltres els seus arguments, els seus posicionaments arran dels temes que els hem proposat. Gràcies i fins a la propera ocasió. I a tots vostès també, moltíssimes gràcies per la seva atenció.